Fa molts anys, quan encara no hi havia ordinadors ni televisors en color, nasqué una noieta eixerida, de cabells rossos, sana i forta, que sempre tenia un somriure als llavis. A casa seva treballava en el camp, fent que les llavors dels arbres donessin uns meravellosos fruits plens de vida, de colors tan diversos com l'essència dels nostres conreus, que encara avui dia podem gaudir i estimar. Amb el pas del temps, la noieta simpàtica i riallera esdevingué una bona senyora, a la qual amics i veïns de la comarca de l'Urgell anomenaven Angeleta per la seva vocació d'ajudar els altres en tot allò que podia, compartint el seu treball i l'esforç per tirar endavant al costat d'aquelles persones que més ho necessitaven. Les seves amigues sempre li deien que era una heroïna, una dona extraordinària. A més de l'estimació vers la seva família, també col·laborava ajudant a persones malaltes, visitant a la gent que havia estat condemnada i empresonada, pel motiu que fos, solidaritzant-se amb els pobres i buscant col·laboració arreu, per tal de posar-los un plat a taula i fer-los sentir allò que, en definitiva, som tots nosaltres, persones. Un bon dia, per sorpresa, anaren a trobar-la unes infermeres que vingueren al seu poble demanant ajut. Ella, molt decidida, els digué que no patissin perquè les ajudaria en tot allò que els calgués. Aquelles infermeres, un cop més tranquil·les i amb la confiança que els inspirà l'Angeleta, varen explicar-li que necessitaven sang. Els calien voluntaris, com ella, capaços de salvar vides donant allò que només a través d'una extracció de sang podrien aconseguir. Treballaven en un hospital que fins i tot l'Angeleta havia visitat en algunes ocasions, acompanyant a gent desemparada i sola, sense família, a l'espera de millorar la seva salut. El que l'Angeleta encara no sabia era l'enorme manca de sang que en aquells temps patien molts hospitals de Catalunya, sense poder atendre els seus malalts, accidentats i pacients amb problemes crònics. Un cop assabentada de la situació, mirà a les infermeres amb el seu somriure habitual i en un gest amable, ràpid i espontani, obrí els braços tot dient-los: «Ja podeu començar, no us preocupeu de res. Demà farem una crida arreu del poble i us ajudarem a millorar les reserves de sang». I així fou com, donació rere donació, els metges de tots els hospitals varen poder operar els seus pacients, ajudar-los quan necessitaven sang i millorar la seva qualitat de vida, en aquells casos que concretament requerien algun dels components sanguinis, glòbuls vermells, plasma o bé plaquetes. Passats els anys, a dia d'avui, l'Angeleta continua col·laborant, contenta d'haver ajudat a salvar moltes vides gràcies a la seva sang i també a la sang d'aquelles persones que, sense esperar res a canvi, obren els seus braços en un senzill gest d'heroïcitat per tal de millorar la salut i fer reviure a persones que ens ho agrairan per sempre.